L'editorial Anagrama ha suspès indefinidament la distribució del llibre El odio, escrit per Luis G. Martín, on José Bretón reconeix per primera volta l'assassinat dels seus dos fills. Esta decisió l'ha empresa arran de la denúncia presentada per Ruth Ortiz, que és la mare dels menors. El que José Bretón no va admetre davant d'un jutge ho reconeix ara davant del periodista i escriptor Luis G. Martín, autor del llibre L'odio, un relat en el qual admet per primera vegada haver assassinat els dos fills. Una publicació que de moment no veurà la llum després que l'editorial Anagrama hagi suspès indefinidament la distribució a causa de la denúncia que va presentar Ruth Ortiz, l'exdona de Bretón i mare dels menors assassinats. Valorem positivament que el llibre no s'hagi distribuït, però valorem molt negativament tot el rebombori que s'ha creat al voltant de la no publicació finalment d'aquest llibre, perquè al final el que s'ha fet és revictimitzar a les víctimes. L'editorial assegura en un comunicat que pren la decisió de manera voluntària per tal de respetar les mesures cautelars sol·licitades per la Fiscalia en un exercici de prudència per tal de protegir les víctimes. Para cualquier persona con cierta sensibilidad, un hecho como este repugna moralmente. El que se le dé voz a un asesino y el que una persona pueda obtener algún rédito de un delito tan atroz como el que cometió. Les llibreries defensores de la creació literària s'han vist immerses en una decisió complicada. Una cosa que està per davant de tot és la llibertat d'expressió i les llibreries són un punt de llibertat dins del món del llibre. Algunes ja s'havien negat a distribuir-lo. De moment, el llibre no es distribuirà fins a nova ordre.